km0 és parar les retransmissions castelleres d'Atac al Cor. Podria fer aquestes retransmissions sense un gran equip també darrere, que és tota la part tècnica. Quan me van dir que estàvem nominats, vaig reflexionar una mica i de fet vaig dir, nosaltres hi havíem al costat, abans que existís TAC12, alguns, el tema de les retransmissions castelleres, però llavors ens faltava la sintàctica. De fet, la Raquel se'n recordarà, perquè la Raquel i jo vam treballar en un mitjà que els més joves no sé si se'n recorden, que es deia MSTV, i en aquell mitjà doncs, vam començar a fer cosetes, però ens faltava la sintàctica. Teníem la semàntica, entre elles la Raquel, però ens faltava la sintàctica. TAC12 ens ha facilitat la sintàctica i suposo que per això ens heu donat, ens heu atorgat aquesta petxina. Gràcies.